En aquest vídeo veurem què és una expressió i un operador en PHP. Bé, doncs, comencem. Podem dir que a PHP gairebé tot el que s'escriu és una expressió. Per tant, podem dir que una expressió és qualsevol cosa que té un valor. Així doncs, les formes més bàsiques d'expressions a PHP són les variables, com aquesta d'aquí, o els valors literals o constants, com aquest d'aquí. Mitjançant els operadors, com aquest d'aquí, prenem una o més expressions per retornar un valor. En el nostre cas, dues expressions. La construcció que sorgeix de la unió dels operadors amb les expressions és una altra expressió. Els operadors poden ser unaris, si treballen només amb una expressió, binaris, si treballen amb dues expressions, o ternaris, si treballen amb tres expressions. En el cas de PHP només hi ha un operador ternari. Bé, anem a veure amb quin tipus d'operadors treballarem en aquest mòdul. Els operadors amb els que treballarem en aquest mòdul són els de string, per treballar amb cadenes de caràcters, els aritmètics, els d'increment o decrement, els d'assignació, els de comparació, els lògics o l'operador ternari. I fins aquí la introducció a les expressions i operadors en PHP. En aquest vídeo hem vist què són les expressions i operadors en PHP, per després veure quin tipus d'operadors hi ha a PHP segons la quantitat d'expressions amb les que treballin. Finalment hem vist amb quins operadors treballarem en aquest mòdul.